Tret d'inici a les festes patronals i de moros i cristians de Montaverner, que el dissabte de 9 d'agost vivia la tradicional presentació de la regina Naira Úbeda i Ases i de la seva cort d'honor i acompanyants. Com és habitual, aquest acte va tindre lloc a la plaça Major amb un escenari replet de llums i engalanat per a rebre als protagonistes del present any 2023. Les presentadores, Paula i Anna, germanes de dos dels festers, començaren l'acte recordant la particularitat del 2022 quan es va comptar amb dues regines, Marta Marín i Mercè Grelles, fruit de la suspensió de les festes els darrers anys a causa de la pandèmia. Una vegada acomplides les formalitats, seguiren amb la presentació de l'acord d'honor del 2023. En primer lloc va pujar a l'escenari Ardà, Sandro i Aitor, els xiquets encarregats d'ajudar durant l'acte. Seguidament van desfilar cap a l'escenari tota la comissió festera d'enguany. Elles, vestides de blanc a l'estil núvia i ells molt elegants amb tratge. Un a un, tots els representants de les festes van anar ocupant el seu lloc a l'escenari. A Montaverner, des de menuts, totes i tots participen de la festa. Així ho fan aquests xiquets i xiquetes que arriben carregats amb la banda i la corona per a la regina del 2023. Tot seguit va arribar el primer dels moments més esperats de la nit, el de presentar a la regina de les festes d'enguany, Naira Úbeda i Ases. Tot el públic s'emocionava amb la presentació, omplint d'aplaudiments a la jove. Les regines del 2022 també desfilarien fins a l'escenari juntament amb la protagonista. Ara era el moment de rebre l'alcalde Jorge Boluda, qui dirigiria unes paraules al poble amb motiu de la celebració dels dies més esperats de l'any per a Montaverner. És temps per a tornar a il·lusionar-se i per a disfrutar de cada moment. Anem a passar aquestes festes de la millor forma possible, amb germanor i bon ambient. L'alcalde va tenir també paraules per a la regina 2023 i per als festers. Naira, encara que visques en Alfarrasí, sé que tindràs tota l'estima dels montavernins i montavernines. Disfruta d'esta setmana gran que recordaràs tota la teua vida. Heu de representar els valors de la llibertat, la il·lusió, la cultura i el civisme. Uns valors que vull que formen part del Montaverner del futur que estem construint entre tots. I és que entre tots s'acaba d'arrodonir la festa en la que també tenen especial rellevància les comparses de moros i cristians. Les nostres festes no serien el mateix sense les comparses mores i cristianes. Ells donen vida als nostres carrers amb la seva música i el seu espírit fester. Enguany vull fer una menció especial a la Filata Verners, comparsa abanderada cristiana. Sé cert que han treballat de valent per engrandir la entrada del pròxim dimarts. Espero que tots i totes viscam amb empatia i respecte aquestes festes. Segur que estos dies es vegem pel carrer, però aprofite per a desitjar-vos molt bones festes a tots. Ara sí, bona nit i visca Montaverner. I a la fi va arribar la coronació de la regina de festes del 2023, Naira Úbeda. Les regines del 2022 van coronar a la nova representant de Montaverner per a cedir-li el regnat. En ese moment s'interpretava l'himne de València en directe i es disparava un castell de focs d'artifici amb el volteig de campanes de fons, donant així més emotivitat si cap a este moment tan especial. Totes tres van ser obsequiades per part de la corporació municipal amb ramells de flors. Una vegada coronada com a regina de les festes de Montaverner, Naira va dedicar unes paraules a tots els presents, agraint especialment a l'Ajuntament, a les persones que fan possible la festa i, com no podia ser d'altra manera, a la seva família. Avui és una nit molt emotiva per a mi, ja que al igual que ma mare ho va fer fa 31 anys, jo avui complisc el meu somni de ser regina de festes de Montaverner. En primer lloc, voldria donar les gràcies a l'Ajuntament de Montaverner, a l'alcalde Jorge Boluda i la corporació municipal, especialment a Ceilu, que ens ha ajudat tant i ens ha aconsellat sempre des de la seva experiència. I us puc assegurar que millor impossible. Gràcies, Ceilu. També donar les gràcies als portadors dels nostres patrons, la Verge del Loreto i el Crist de la Paciència, així com l'enhorabona
de les quintes del 73 que aquest any són camareres de la Verge i a la comparsa abanderada Taverners. I jo he de donar les gràcies als meus pares en primer lloc per recolzar-me i estar ahí sempre que ho he necessitat. Sempre dispostos a tot, a ajudar-me en els moments de més foscor, en respondre les 1000 preguntes que tenia respecte a aquest càrrec. Moltes gràcies de tot cor, papa i mama. S'ho mereixeu tot de veritat. Com donar-li les gràcies a ma abuela Maruja, perquè sense ella no hauria estat així aquesta nit, ja que ella va ser la que em va dir de ser festera a Montaverner i després em va recolzar al 100% quan li vaig proposar de presentar-me com a regina. Moltes gràcies, abuela. Ha sigut la força que m'ha portat fins ací i no sap l'orgullosa i agraïda que estic. Moltes gràcies. Disfruteu de l'ambient fester, que gaudiu de cada passacarrer, de l'alegria de la música festera, de l'olor a pólvora, de cada acte preparat per a tots i totes i que disfruteu de totes les festes amb molta alegria i il·lusió. Bona nit i bones festes. En acabar el seu discurs, la regina de festes va imposar les bandes a la seva cor d'honor i una insígnia als acompanyants. L'alcalde i la regidora de festes, així com les presentadores, també rebien un detall. A continuació seria el torn dels festers per a dedicar al poble de Montaverner unes emotives paraules, agraint la seva col·laboració. Comencem avui uns dies on hem de deixar de costat les nostres diferències i les nostres disputes per poder disfrutar d'aquestes festes com Déu mana, perquè són un símbol d'unitat, un llaç que ens uneix com una gran família, on junts crearem moments inoblidables, plens de rises, música, danses i l'emoció de compartir les nostres tradicions. Ara sí, sols ens queda donar les gràcies a les nostres famílies per el seu recolzament diari al llarg d'aquests últims mesos, però sobretot a la regidora de festes, Ceilu, per la paciència que ha tingut amb nosaltres i per la seva ajuda que ha sigut essencial per a aquestes festes es feien realitat. Montavernins i montavernines, molt bones festes! L'últim torn de paraula va ser per a la mantenidora Paula Fernández, una enamorada de la festa del seu poble, qui va dedicar unes sentides paraules a cada fester, destacant anècdotes i records compartits. Encara recorde quan un dijous 9 de març, per a ser exactes, acabava de treballar i arribar a casa, quan em van tocar a la porta de casa. I ahí estaven elles, Maria, Naira i Raquel, per a proposar-me la idea de si volia ser la mantenedora de festes. En un primer moment vaig pensar, mare meua, quin nervi, i van començar a tremolar-me les cames, però al moment me vaig sentir molt afortunada d'haver sigut elegida per a poder acompanyar-vos en una nit tan bonica i màgica per a vosaltres. Gràcies. Irene, Anna, Jordi, Raquel, Xavi, Maria, Marcos, Núria i la regina de les festes, Naira. Pensaven que no aplegava mai el dia tan esperat, però per fi ja esteu ací, ja estem en festes, les vostres festes. Han sigut mesos molt intensos, de molts preparatius, de molts nervis, però mireu-los i mireu-les. Aquesta nit els vostres fills i filles, germans i germanes, nebots i nebodes, brillen amb llum pròpia. Ja vos han imposat les bandes que vos acrediten com a cor d'honor del 2023, els representants de la nostra festa. Aquest any és la primera vegada a la història del nostre poble on dos regines ben boniques coronen a una sola, a tu, Naira, que t'has convertit en la regina d'aquest any. Que disfruteu d'aquestes festes igual com heu disfrutat aquesta nit. Que siguin les festes millors de la vostra vida. Moltes gràcies, bona nit i que visca Montaverner! El fermall d'or el posaven els festers i festeres que, complint amb la tradició, van protagonitzar un ball de gala per a clausurar l'acte al so del vals.